012. La Generalitat al teu costat. accessnet.gencat.cat. Què fas? Ja he superat les proves d'accés a la universitat i ara he de fer la prescripció pel primer curs. Si el proper curs vols anar a una de les 7 universitats públiques catalanes o a la Universitat de Vic, has de fer la preinscripció entre el 6 de juny i l'1 de juliol. Entra a accessnet.gencat.cat i fes la teva preinscripció universitària. En cas de dubte, posa't en contacte amb l'oficina d'accés a la universitat. Tria la teva universitat. 012. La Generalitat al teu costat.